Nosaltres, com cada pont d'octubre, eh, preparem com visites a la nostra història. Aquesta, en aquesta ocasió són sis, sis xerrades, visites guiades, com una combinació de tot. Totes en, al voltant del el naixement dels nostres furs i el que va ser tot el que hi ha darrere i les figures de Jaume I i Jaume II. Totes les visites Entonces eh, no, perdón. Ni a una charra que sea el centro social, tres al volcán del castell y una que sí que es un poquemés será Perla Valdebo, que espera que va en, tor en torno a la población de, de la Marina Alta y todo eso. En principio, no, no es más que contarles, los detalles están en el, en el fuyendo, no voy a ser más a esa. Y. totes contenen aforament que tens que cridar per telèfon per apuntar-te i com són al carrer llevat d'una no tenen massa restriccions de sanitàries més que la mascareta i la que cadascú faça. Eh, per altre costat, per la regidoria d'esports sí que hem preparat un, també una partida, bé, bueno, una partida no, dos partides, una de de raspall i una altra d'escala de i corda. Que seria el, a les sis i mitja tenim la de raspall, de la copa de raspall, i a les, a les vuit tenim la de la lliga d'escala de i corda. Si voleu que vos digui els jugadors, no es, la escala i corda que és la més important seria Soro i Jesús contra Marc i Tomàs Segon, que és el nostre entrenador de l'escola municipal. en principio nosotros no me en preparates ahí son hombres especiales especial aparte de colaborar en en festes y la resta de de regidorias.